Bueno, després de 2 hores de viatge des del castell de Carac acabem d'arribar a l'Italpetra a veure què tal això. Així agafem un petit tast del que ens espera demà. Què, carinyo? Quin super resort tenim, eh? Avui dormim aquí, en una antiga cova dels nabateos, i no sé com anirà la nit, però bueno, estem sols aquí al mig de l'Italpetra, però això és una passada. I aquí la nostra habitació. Dintre una cova com els beduïns. Espera, buscaré la llum. I aquí tenim la nostra habitació. Dormim dintre una cova. Quina passada. Bueno, demà explicarem a veure què tal anar a la nit. Tampoc no crec que dormim molt, però anirà bé segur. És un privilegi poder dormir aquí, eh? Poca gent dorm dintre d'Italpetra. Em sembla que només serem nosaltres. Un camell. Hola, carinyo. I allà dormim. I aquí del ple de cabres. Què tal dormirem aquí dintre? Tenim llum i tot. I una porta de fusta. Dormirem bé? No ho sé, De una moment experiència. aquí dintre s'està supercalent, la veritat. Està calor. Sí. Bueno, bona nit. Bona nit.